La seu de la penya Blanc i Blava de Blanes va ser diumenge passat l'escenari d'un acte que ja s'ha fet habitual coincidint amb aquestes festes de Nadal. Es tracta de la recollida de joguines que s'ha fet per col·laborar amb la campanya de Creu Roja Joventut, que aquests dies treballa amb més intensitat que mai, perquè d'aquí a uns dies tots els infants puguin celebrar el Dia de Reis amb un somriure. Aquest 2013 ha estat el 8è any consecutiu en què la penya de Blanes ha organitzat la campanya, que ha aconseguit recollir prop de 200 joguines noves o en bon estat. Tenim sort que cada any tant de joguina nova. La proporció està augmentant més la joguina nova que la joguina, diguéssim, en bon estat, en molt bon estat. Cada vegada més augmenta més la joguina bona. Des de Creu Roja Joventut de la demarcació de Blanes, Lloret i Tossa, no cal dir que s'agraeix l'esforç que ha esmerçat la penya Blanc i Blava. I és que especialment aquests darrers anys ha anat en augment el nombre de famílies que demanen acollir-se a la campanya de Reis. Per recollir les joguines, diumenge van ser a la seu de la penya Blanc i Blava de Blanes diversos membres de Creu Roja, entre ells la seva presidenta. Mira, una de les iniciatives que valorem més precisament és la de la penya Blanc i Blava, perquè això, tal com podeu veure, és espectacular. Tothom s'hi aboca i nosaltres des de Creu Roja ho agraïm a compte de tots els nens que ens seran afavorits. La campanya de recollida de joguines que organitza la penya Blanc i Blava funciona convidant els seus socis, amics i simpatitzants a col·laborar portant una joguina. El darrer dia per poder fer-ho es fa coincidint amb la celebració del Nadal i Cap d'Any que es fa a la seu de l'entitat. Segons el president de la penya, la idea de col·laborar amb Creu Roja en la recollida de joguines va sorgir amb l'objectiu d'integrar-se encara més al teixit social blanenc. Volem ser i som una entitat blanenca al servei del poble i al servei del nostre club. Més o menys era el mes de novembre, diu, doncs mira, podríem fer una recollida de joguines i les podríem entregar a la Creu Roja. De la mateixa manera que quan Càritas o altres entitats necessiten que col·laborem a través d'aportacions o a través de feina de persones per al recapte d'aliments, doncs també hi som. Per la campanya de Reis d'enguany, Creu Roja ha de donar resposta als somnis d'uns 400 infants, sumant les tres localitats de la selva litoral. A Blanes es concreta en 123 famílies que sumen un total de més de 200 nens i nenes. Tota aquesta feina de recollida de joguines i classificació culminarà divendres vinent.